Llega mi reja y me mira por la noche un majo que en cuanto me ve suspira y se va calle abajo. Celebrem el centenari de la mort de Granados, però de fet és un compositor que sempre no s'ha deixat de tocar des de que va morir, malauradament, perquè és una música que agrada a tothom. És del període que es diu nacionalista, però jo diria que el seu sentiment és purament romàntic. Per tant, té molta influència del folclore castellà i jo diria que també la lluminositat mediterrània. Sí, és la primera oportunitat que tinc d'entrar en el repertori d'Enric Granados, em fa molta il·lusió, com tot el que és el repertori català, tenir l'oportunitat de cantar en català i castellà, i també fonamentalment entrar en el que és la figura de Granados, que és el que hem buscat una mica amb aquest repertori, i això és el que hem volgut aportar al públic, obres de compositors que admiraven Granados o compositors que eren admirats per Granados, i per això a l'entorn de Granados és el títol de la proposta, per no centrar-nos només en la seva obra. Si hoy también pasa y me mira y no se entusiasma, pues le suelto este saludo, adiós don fantasma. És molt difícil de tocar Granados precisament perquè a ell li agradava molt improvisar i llavors volia recollir aquest esperit d'improvisació perquè té a donar la sensació que en aquell moment s'està inventant i tècnicament no és gens senzill. Crec que Granados no passa de moda, precisament per aquesta capacitat que té de conjugar els tocs impressionistes d'algunes obres amb també el caràcter folclòric, els temes així, l'amor, el tema proper. I crec que això és el que fa que el públic encara s'hi senti atret i senti que hi comunica. Per tant, crec que no crec que sigui una producció que passi de moda.